Hola nois, benvinguts a un nou vídeo de Minecraft amb pluja. Mira, he sigut literalment, ho heu vist, començar a gravar i que se'm posi a ploure. Perdoneu pel cop. Anem a la mina. Avui sí, perquè jo la valco. Tenim a fer la dic a casa. Per no distreure'm, he començat el vídeo ja al poble. Aquesta línia verda, veieu que puja fins al cel? Allà, sí, ja posa aquí. A 37 metres tenim la mina. L'he marcat ja. No he entrat, però he vist un boquet i he dit... Ahí voy yo. La mina és peculiar, d'acord? Ja sé que no tinc. Bueno, a mi tampoc em fa gaire falta. Cubell d'aigua. No, dir, faig un waterdrop i després he pensat, si no sé fer waterdrops, què vols fer? Sort que tenim unes cames de ferro. Comencem amb ferro per un tubo, pel que veig. Aniré tallant, intentaré aconseguir tot el material que pugui. La part més important us l'ensenyaré, com ara. O sigui, tot el que piqui ho intentaré gravar. Si faig algun comentari molt estúpid potser no ho gravo, però la majoria sí. Veieu el pic ja està a punt de trencar-se, li queda... no sé, no crec que gaire més. Pic, pots deixar de deixar-me en ridícul? Anem per aquesta banda. Ara veus, s'ha trencat el pic. Tenim aquest, bueno tu, 1, 2 i 3 camins. Com que aquí he trobat ferro, doncs em vaig pel camí del ferro. En quin moment he dit que aniria pel camí on hi ha una bruixa? Tu creus tu que vaig allà? Bueno, anem cap a l'altra banda. La veu així, Among Us, crida massa, ho sento molt. Però, a més, podries haver-te estat callada, recuperar la veu. No! Perquè, bueno, tu, Juan de Ferro, tinc exàmens de verbs... Ei! És sal, del mot de menjar. Ja sento zombis. No he agafat els gossos perquè en l'últim capítol, com va veure... És que avui no volia començar a casa per no despistar-me. Com va veure, he perdut el tas. No sé on és. Va, en sèrio? No, s'ha marcat un... No, he perdut el fistro. He perdut el gos i he dit, me'n volia endur un, perquè si es moria, doncs en tenia dos i es podien reproduir. Però el només tenir-ne dos, el fet de perdre'n un, doncs te quedes amb un i un solet no es pot reproduir. Llavors, doncs, he dit, saps què? Deixa'ls a casa, millor perdre ferro, que sempre en podem anar a buscar. Toma, mig estac? Dic que sí, no? Millor perdre ferro que un gos, saps? La bruixa, la bruixa! Aquesta senyora fa por. Tu, que bé! Ah! Puerca, mira, mira, porro. A tope, a tope, a tope. Quan li queda? És immortal aquesta dona o què? Ara se'm trencarà l'espasa. I se'm trenca l'espasa. Increïble. Quan li queda? 1, 3, 3, 1... Li queda 0. Ah, Dios, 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 que moro, que moro, que moro. Dios, que moro. Ai. Quan em queda? 18 segons. Moriré, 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 moriré. Calma, calma. 10, 9, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Ja està. Uf, he estat en tensió. Ha pillat el pobre repenat. He estat en tensió, Ara no sé si aquest és el camí principal. Mira, estic sentint el zombi i m'estic posant nerviosa. He vingut aquí a buscar ferro i me'n direm 40 de ferro i més. Me'n direm 40 de ferro i un creeper al cul. No, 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 corre, corre. Tira, tira. Anem per l'altre camí. Anem per l'altre camí. Puja aquí. O no, perquè no pots. El camí principal era aquest. Aquí hi ha ferro. Hi ha una bruixa. Espera, em poso així. Xics. He trobat diamant. Es pica en pic de... Si no... Sí! Un diamant i n'hi ha més. Bueno! Senyora! Per l'amor de Déu, quin susto! Té, vinga, va, mor, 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 mor. Estic deixant el ratolí que flipes. Se sent més la bruixa que jo, tio. Hauria de ser broma aquesta gent. Tu, que moriré. Ala! El meu diamant, que no em treguis el meu diamant.
Guatxos, que moro. No. A veure, quan... Em puc fer un pic? Ha sortit la senyora aquesta d'aquí? Quan tens mig cor no mors. M'acaba de fer un patatús perquè em pensava que sí que mories. No he mirat ni si n'hi havia més. Diamant, tio. Diamant. Ala, flautipus, tu que tens tanta sort amb el d'esto, que sempre tens 26 estacks de diamants, toma, en tu cara, he trobat diamants, n'he trobat 3. Ai, em dirà, bueno, és que jo trobo això cada dia a llevar-me, ja veus. És increïble, juguem cadascú al seu món, en trucada... Toma, un diamant, i em plan, bueno, porto mig any jugant amb el mateix món i he trobat 3 diamants. No sé jo. És increïble, té la sort del segle. Té una de diamants que flipes. Bueno, ara no, ara sí que sé, perquè juga amb 1.16, no sé si té res a veure. Teniu el seu canal a la descripció ja de pas. I la d'informació, si me'n recordo de posar-vos, doncs també, per què no? Juga amb 1.16 i té netherite. Netherite, no sé com li diuen. Jo crec que és netherite. No sé què li dic. Netherite. Mireu! No ve ningú? No. Mireu aquest or. No és or normal. És Rose Gold Ore. És del Coms Alive per fer... És un or especial més rosat, com diu el nom. Posava mena d'or rosa. Soc jo o aviat tindré més carbó? Ara, nois, com us ho dic? Hem trobat diamant, hem trobat rose gold ore, o rosa, vaja. Hem trobat ferro i carbó per un tubo, més o menys, un estac de carbó, crec. Sílex també, hem trobat sal, ens hem barallat amb unes bruixes, m'han donat una ampolla, no la necessitava, però gràcies. I bueno, nois, el pròxim dia ens farem, suposo, el pic de diamant i localitzaré avui un llac de lava on puguem trobar obsidiana, portaré el cubell d'aigua per poder fer obsidiana i fins la setmana que ve.